Quan vam veure el vídeo de Genedeix, ens va agradar molt, que era com molt engrescador, és molt emocionant veure. Era una experiència de gent de base que lluitava per els seus drets, no? I ens va semblar que era un vídeo que explicava coses molt boniques, però que alhora tractava temes una mica complexos, no? Llavors, bueno, crec que era necessària aquesta guia per arribar una mica més enllà de tots els sentiments que desperta aquesta guia i poder reflexionar més enllà de les emocions, com, bueno, quins temes es tracten, quines problemàtiques s'aixequen amb el vídeo, no? Permet treballar molt bé com la violència no és només el que entenem normalment per violència, que és potser més violència física, sinó que la violència té unes dimensions molt grans, que està relacionada amb la pobresa, amb la manca de desenvolupament o també amb la manca de llocs de participació, no? I crec que aquest documental permet treballar-ho molt bé i a més té la riquesa que prové del context d'Índia, que és on va néixer la proposta no violenta, no? Llavors té com aquesta legitimitat afegida que per mi és molt interessant, que parla de temes que potser poden ser molt propers per nosaltres, perquè és com la gent pot fer canviar la seva vida, però des d'un context molt llunyà, no? Però que alhora té aquesta legitimitat que són ells els que ho van inventar en el seu moment i que segueixen per aquesta via, no? I explica com la no violència que va néixer a la Índia pot ser una eina de participació i ho lliga tot amb la responsabilitat personal de participar en la vida democràtica, de ser un agent actiu i de canviar les coses, de fer unes societats menys violentes i més justes per tothom. La guia s'estructura en quatre temes. Comença reflexionant sobre la violència i com la violència s'ha definit de forma àmplia i relaciona la violència amb pobresa, també. Després reflexiona en concret sobre la violència relacionada amb les terres, que és el segon tema, com la manca d'accés a les terres és també una forma de violència estructural i pot portar al conflicte si no es distribueixen bé. I els dos següents temes són ja més en positiu i en propositiu i treballen la no violència, com va néixer tota aquesta estratègia no violenta per transformar la societat a la Índia, quina és la filosofia que hi ha al darrere. I l'últim tema, el quart tema, parla de la responsabilitat com a ciutadans en fer canviar les coses i el concepte de democràcia participativa i d'implicació de la societat civil en el canvi. Dirigit a tant educació formal com no formal, potser només està més pensat per ciències socials, educació formal, però pot ser, crec que és molt, molt adequat també en àmbits com moviments de lleure o centres cívics o altres institucions educatives. Bueno, està pensat perquè sigui a partir de primer d'ESO, però hi ha activitats de diferents nivells també, vull dir que donaria fins i tot fins que a un nivell universitari es pogués aplicar alguna... la reflexió en segur i més d'una activitat també. La guia s'ha fet pensant en les competències bàsiques. Ara, des de fa un temps el Departament d'Educació està promovent que es treballi no només contingut, sinó també habilitats, procediments, actituds, i està pensada d'aquesta manera, perquè no només treballa els continguts que hem dit, sinó que també treballa habilitats com reconèixer diferents violències, com saber prendre decisions, saber implicar-te en la societat, saber reconèixer que és un conflicte, i també intenta com promoure unes actituds també, no? No és només aprendre a fer coses, tenir unes habilitats, sinó crear un ciutadà compromès amb la societat i que canviï les coses, no? I tot això està recollit per les competències bàsiques. Treballem amb el que diem metodologia socioafectiva, que vol dir que treballes a partir de l'emoció per arribar a la reflexió i les propostes d'acció. I això vol dir que les metodologies que fem servir són molt actives i participatives, però també això, que et permeten treballar sentiments i emocions i també reflexió i acció, però bueno, ens agrada destacar això,
que és una forma de fer, d'aprendre, com molt lúdica, i que per això creiem que pot servir en diferents àmbits, no? Clar, per mi personalment m'ha portat molt incidir en la societat, no? Incidir amb la meva parcel·leta, i crec que és algo que aporta molt a la gent en general, que el fet de poder decidir sobre les seves coses i no pensar que hi ha altra gent que decideix sobre tu i pren decisions de coses sobre la teva pròpia vida, el fet de pensar que tu pots canviar això, que tu pots controlar el que té a veure amb tu, és molt important.